Bé, bueno, estem assistint a un final de campanya que ningú s'esperava. Un final de campanya de que han vist un govern i un Partit Popular la seva part més dura, la més contestatària, la més fosca que havíem pogut veure en molts anys, i com estan utilitzant tot el que és l'Estat i els poders de l'Estat per buscar desmuntar un projecte que ells creuen que té poca vida. El que estan fent és donar-nos munició, i cada vegada som més i més forts, no? Per tant, l'objectiu nostre des d'un plantejament inicial no es mourà ni un centímetre. Anem a continuar, no tenim cap por de les pressions que puguen exercir un estat, i nosaltres a la nostra feina, que és aconseguir un estat independent el més pronta possible, i mentrestant defensar a Madrid aquests problemes de la gent que està patint aquí, que són diaris i que la veritat és que ells no se n'ocupen, ells s'ocupen de fer altres coses. Nosaltres ens ocuparem mentrestant de la gent d'aquí i d'allà. Gràcies.